molt bones i fresques. Un dia més som aquí, al vostre canal del barri, TV Gràcia, i com no, també de Barcelona. Avui coneixerem una mica més, que és molt interessant, tota la història de la Festa Major, de la mà del mestre Josep Maria Contel, amb un munt de fotos, ja veureu, molt interessant. Som-hi? Amb motiu dels 200 anys de la Festa Major, a l'embalat del Bicentenari, s'ha inaugurat una exposició titulada A l'art de guarnir el carrer. Amb Josep Maria Contel és el comissari de l'exposició i de la Fundació Festa Major de Gràcia. A l'exposició s'ha pogut gaudir d'un munt de fotos, totes del Josep Maria Contel, des de la foto més antiga de l'any 1894 fins a l'última del president Puigdemont inaugurant l'exposició al Palau Robert. Han pogut veure fotos on surt el mateix autor i també han vist fotos més antigues on surt el pare d'en Josep Maria. L'exposició s'ha centrat en 3 punts. El primer, els guarnits. El segon punt, els festers. I el tercer punt, la línia del temps, viatjant pels 200 anys de història de tota la Festa Major de Gràcia. Ens explicarà tot això a l'autor de l'obra, el mateix Josep Maria Contel. Hola, benvinguts aquí a l'exposició de l'art de guarnir al carrer, la tercera exposició del Bicentenari de la Festa Major de Gràcia, aquí en l'embalat del Bicentenari, la que vam d'inaugurar avui. És una exposició dividida en 3 àmbits. Tenim l'àmbit de la línia del temps, que va des de la Guerra al francès fins a l'actualitat. Tenim l'àmbit dels festers, on hi ha els festers com fan guarnits, i en un gran mural en què hi ha més de 700 festers o 300 fotos de festers en un mural de 4 metres per 2,20. I després el tercer àmbit és l'àmbit del guarnit, on s'explica el guarnit, on s'expliquen els sostres, les portalades, on s'explica també la llum, el detall, i passem després a continuació cap al temàtic dels guarniments, no? Guarniments que s'han anat repetint durant els anys, o inclús en el mateix any que hi ha carrers que l'han fet diversos carrers al mateix temps. Clar, no estan tots els carrers que han fet aquells temes, perquè clar, realment són molts carrers, i aquí doncs, hem intentat fer una cosa de carrers antics i moderns que estiguin relacionats amb el mateix tema. Temes com poden ser cases, com poden ser jardins, com poden ser el circ, com pot ser l'infern, com pot ser Barcelona, Gràcia, com pot ser països exòtics, com pot ser el mar, el cel, el menjar, altres temes diversos, perquè hi ha moltes coses, la literatura, vull dir, clar, aquí hi ha la imaginació dels festers està molt llarg, molt gran durant tots aquells anys que hem fet la Festa Major, i llavors tenim coses meravelloses en guarnits. Han pogut veure fotos d'un munt de carrers, com el carrer Fraternitat, el carrer Tordera, el carrer Verdi, el carrer Llibertat, el carrer Progrés o la plaça del poble romaní. Concretament, en aquest any del Bicentenari es torna a guarnir el carrer Gran. Aquí tenim una fotografia molt interessant, que és aquesta fotografia del carrer Gran, no? El carrer Gran és el 1935, el carrer Gran guarnit. Aquest any, a motiu del Bicentenari, tornem a guarnir el carrer Gran. Es guarneixen diferents banderoles grans de motius florals i que es començarà a guarnir a principis del mes d'agost i estarà durant tota la Festa Major aquest carrer Gran guarnit. Aquesta és una fotografia molt interessant, canvia els guarniments, aquests pendons, totes aquestes coses, penons, perdó, i que realment la del 35, que és aquesta Festa Major de Gràcia, va ser una Festa de Gràcia molt important. Una Festa Major de Gràcia al mig de la República, l'últim any que es va celebrar, perquè després va vindre la Guerra Civil, va estar 3 anys sense celebrar-se, però va ser molt important en molts motius, i en el motiu sobretot aquell que van guarnir així tan ornamental el carrer Gran. Després sí que s'hi van fer coses, en els fanals i tal, en els anys 50, 40, inclús els 60, però aquesta ornamentació del 35 va ser fabulosa i jo penso que val la pena de recuperar-la en aquest any. Bé, aquí arribaríem i tenim aquí la fotografia més antiga, la 1894, aquí és el carrer Domènec, aquí tenim el carrer Francisco Giner, es deia Culebra llavors, i aquí tenim aquell guarnit. La curiositat és que uns anys després van guarnir aquest carrer en 2 colobres vives. Van fer una mena de terrari i van posar colobres, també, clar.
Vull dir, clar, aquí la gent va aprofitar el seu carrer i el nom que tenia en aquell moment per jugar i fer coses una mica exòtiques, no? De les moltes fotografies o de les coses que tenim, home, una singular és aquesta, la d'Amazonia, el decorat del Verdi del Mig, que va guanyar el 2014 el primer premi, però l'important no és que guanyés el primer premi aquí, sinó és que després aquell mateix guarnit, una gran part d'aquest guarnit, es va traslladar finalment a la ciutat francesa de Tolosa-Llenguadoc, a la plaça Olivier, on tenim aquí gent de Verdi construint el guarnit, tenim aquí gent de Verdi francesos, i aquí tenim l'alcalde de Tolosa-Llenguadoc, la presidenta i els membres del Carnaval d'allà de Tolosa, a la mateixa plaça en el decorat. Vol dir que aquest decorat va tindre 2 vides en pocs mesos de diferència. Ha estat una exposició molt interessant i hem pogut aprendre una mica més del nostre estimat barri de Gràcia, de la mà d'en Josep Maria Conte, gràcies a la Generalitat, a l'Ajuntament i a la Diputació de Barcelona. Bé, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Com heu vist, aquest home és un mestre. Les imatges, bé, tot el que s'ha vist, el mini reportatge aquest. Espero que us hagi agradat i fins aquí el vídeo d'avui. Una abraçada molt forta i que vagi bé.